Ha sigut una declaració molt breu, perquè de fet, en el moment que la primera pregunta era estaves a les vies participant en la protesta, era estava a les vies fent de periodista, per tant ja poc més a preguntar. Evidentment, tinc les notícies que vaig publicar aquell dia, el seguiment que vaig fer en Twitter, tinc fotografies que demostren que vaig fer cas als Mossos d'Esquadra, per tant, hi ha poca cosa més a dir. Jo ja he dit que evidentment tota la documentació que tinc, si és necessari que la presentem, la presentarem sense cap problema. L'advocat de la meva defensa pràcticament no ha preguntat res més, perquè ja l'explicació l'he feta quan m'ha preguntat la jutgessa. La resta de defenses han preguntat en el sentit de què vaig veure, no?, en aquella situació, per a desmentir algunes de les coses que apareixen a l'atestat policial i que no se sustenten. El recorregut ben bé encara no ho sabem, és cert que això és el principi de la fase d'instrucció, per tant és molt possible que a partir d'aquesta declaració, veient que no se sustenta una acusació cap a la meva persona, pues acabi arxivant-se la meva causa i no tinga més recorregut que el que hem vist avui. La resta sí que és una mica diferent, perquè no és la situació de periodistes, i ja veurem com es va.